Jo sóc la Caputxeta. Jo soc la Mari la Padrina. Jo sóc el llop. Que aneu a comptar? I vam a comptar El conte de Caputxeta Vermella. Caputxeta, pots donar els pastis a la Padrina que està malalta? Sí, vaig a poner la meva caputxeta vermella. No te detengues en el bosc. Vale. On vas? Caputxeta. A la casa de la padrina, que està malalta. Aquest camí que eres abans. Vinga. Qui és? La Caputxeta. Entra. Quines orelles més grans que tens! El contacte millor. Quins mans grans que tens! Sempre tocar-te millor. Quines dents més grans que tens! Tocar-te millor. Auxili! Cosa que rau! Un lloc que cal una nina! Gràcies. A on està la meva padrina? No ho sé. Som aquí, dins l'armari. Ah, és allà. Ara podem menjar el pastís tots junts. Sí! I jo compta... Conte acabat. Si no és mentida, serà veritat. Molt